La tenista del Club Tenis i Pàdel Can Juli, Caral López, ha començat el 2021 assolint bons resultats a títol personal. A principis d'any es va fer amb la victòria al torneig Babolat, organitzat al complex esportiu Valldoreix. Una final força disputada que es va resoldre en el super tie-break per un resultat de 14-12. D'altra banda, es va proclamar sotscampiona del torneig estatal disputat a les instal·lacions esportives del Nou Tenis Balulla. La final es va decidir amb un 6-2-6-3, lluny dels interessos de la tenista del club Sant Eulalienc, que es va topar amb l'imponent joc desplegat per part de la jugadora rival. Vaig començar vuitens i vaig anar passant ronda fins que vaig arribar a la final. No vaig tindre un molt bon dia perquè el saque no m'entrava molt, la rival també estava més forta, ella va tindre més bon dia i al final vaig perdre. Durant el 2020 va ampliar la seva vitrina col·leccionant diferents triomfs a nivell personal i col·lectiu, com per exemple amb els Opens del Club Tenis Torelló, Egara o Teià, tots ells en categoria Aleví femení. Amb tot, el 2021 l'obligarà precisament a acomiadar-se d'aquesta modalitat per fer el salt a infantil. Un any complicat i on haurà de lluitar de valent per seguir cultivant resultats com els de la temporada passada. Malgrat això, López segueix amb la il·lusió intacta per afrontar els seus propers objectius, que són el Campionat de Catalunya infantil i el sub-13.